Hem tocat sostre, Albert. És que el Bulli s'ha convertit en una bèstia. Haureu de matar la bèstia en algun moment, si no voleu que la bèstia us mati a vosaltres, no? Com et dius? Ferran Adrià. Quina és la teva experiència com a cuiner? Has estat a alguna escola? Has tingut algun mestre? Això és una altra lliga. Això són 2 estrelles Michelin. Primer, il·lusió. Després, passió. I al final, obsessió. Sents? Doncs vinga, gas, a la cuina. No saps per on agafar-lo, no? És un tio brutal. El teu xef i tu sou un matrimoni en crisi. No pot estar sense cap de cuina. Compleix amb la seva paraula. Posant penedina. Saps que tu i jo farem grans coses? Una cuina és el lloc on nosaltres podem ser lliures. El primer que hem de fer és fixar-nos en les emocions. Que el seu cervell no funciona com el de la resta. De què coi esteu parlant? T'estic parlant de llibertat. El Ferran està creant un sisme que ens afectarà a tots. Que cadascú se busqui el seu lloc i la seva glòria. Estàs enfonsant, Cantanabac. No el publiquis. A la cuina tecnoemocional s'utilitzen ingredients de dubtosa salubritat. Julio, que fem el ridícul. Ens estàs posant a tots al límit. Desgraciat! Tens pinta de tot menys a cuiner. Ho saps, oi?